Bon dia, benvinguts a un nou vídeo. En aquest vídeo començarem a tractar CSS. Farem una introducció al CSS, veurem les seves característiques principals, el seu funcionament bàsic i el tipus de selector que s'utilitza normalment. Començam amb una petita definició, que és CSS. Les lletres de CSS volen dir C de cascadín, Style Sheets. Això són fulls d'estil en cascada. CSS descriu com es mostren els elements HTML a la pantalla, en paper o en altres suports. CSS estalvia molta feina, perquè pot controlar el disseny de diverses pàgines web alhora. Els fulls d'estils externs s'emmagatzemen en fitxers CSS. Aquí us vull posar un petit exemple de les possibilitats que té en CSS. A la mateixa pàgina HTML se poden establir múltiples dissenys amb CSS. Simplement canviant el full d'estil CSS, la pàgina web semblarà que és una pàgina web completament diferent. Aquí veus un exemple. Aquestes quatre pàgines web en realitat són el mateix document HTML. L'únic que s'ha canviat és el document CSS. Mirau. Aquesta és la pàgina web. Com podeu veure, aquesta seria el títol, Welcome to my homepage, same page, different styles. I ara anem a canviar el menú. El menú 2, veus? Surt el mateix. Welcome to my homepage. I aquí està el menú. El menú sortia abans a l'esquerra i ara surt a la dreta. Ara el full d'estil número 3, ara surt aquí a dalt el menú. En comptes de sortir a l'esquerra, ara no surt a l'esquerra ni a la dreta, sinó que surt a dalt. I aquí surt aquí també. I aquí ho podem veure, el document HTML, talment sense tenir cap tipus d'estil. Llavors, CSS s'utilitza per definir estils per a les vostres pàgines web, inclosos el disseny i les variacions de visualització per a diferents dispositius i mides de pantalla. Per tant, el CSS ens ajudarà a establir un disseny diferent per cada dispositiu, també. Això és el que se diu les pàgines responsives. Una pàgina responsiva és aquella pàgina web que s'adapta en el tamany del dispositiu. Una pàgina web se verà d'una manera similar però diferent a un ordinador o a una pantalla gran o a una tauleta o un mòbil. Com és la sintaxi de CSS? El primer que apareix és el selector. El selector apunta a un element concret de l'HTML que li volem canviar el disseny. Després tenim el bloc de declaracions, que conté una o més declaracions separades per punts i comes. Aquest bloc de declaració comencen per una clau i tanquen amb una altra clau. Cada declaració inclou un nom de propietat CSS i un valor, separats per dos punts. Diverses declaracions estan separades per punts i comes. I els blocs de declaracions estan envoltats de claus. Com són els selectors dels elements? Podem utilitzar el nom d'una etiqueta com a selector. El selector d'elements selecciona elements HTML en funció del nom d'un element. Aquí tots els elements P de la pàgina estaran alineats al centre amb un color de text vermell. Així seria el selector de P. Així, tots els paràgrafs, tot el text que estigui dins de les etiquetes P de paràgraf estiran amb una alineació centrada i de color vermell. A més de seleccionar etiquetes, se poden fer seleccions d'altres maneres. Una selecció molt emprada és la selecció per identificador. Hi ha un atribut que se pot afegir amb HTML a qualsevol element del codi HTML, que és l'identificador, que és ID. Nosaltres podem posar a un nom d'etiqueta un atribut ID amb un nom, el que nosaltres decidim. I aquest nom d'identificador, després el podem agafar en CSS per poder canviar l'estil d'aquell element.
El selector d'identificador utilitza l'atribut ID d'un element HTML per seleccionar un element específic. L'identificador d'un element és únic dins d'una pàgina, de manera que el selector d'identificació s'utilitza per seleccionar un element únic. És a dir, nosaltres a una etiqueta HTML li podem posar un ID. Per exemple, si ID para 1, si per exemple volem identificar els diferents paràgrafs, si imaginem una pàgina que té tres paràgrafs diferents, al primer paràgraf li podríem posar un ID que es digui para 1. No seria correcte sintàcticament que nosaltres en el segon paràgraf li posàssim el mateix identificador para 1. Hauríem d'identificar-lo amb un altre nom, com per exemple para 2. Per seleccionar un element amb un identificador específic, escrivim el caràcter de hashtag, seguit de l'identificador de l'element. Per tant, si en el paràgraf P li hem dit ID para 1, en el CSS podem seleccionar aquell element que té com a identificador para 1. En aquest exemple, el paràgraf que té l'identificador para 1 estarà alineat en el centre i serà de color vermell. I aquesta definició només s'aplicarà en aquell paràgraf que té aquell identificador. No s'aplicarà a cap element més de la pàgina. També tenim l'identificador de classe. El selector de classe selecciona diferents elements HTML amb un atribut de classe específic. Per seleccionar els elements amb una classe específica, s'escriu un caràcter de punt, seguint del nom de la classe. A vegades ens pot interessar que alguns paràgrafs, no només un, sinó més d'un paràgraf, tingui un estil diferent a la resta de paràgrafs. I és més correcte utilitzar una classe que un identificador, en aquest cas, ja que aquest estil es repetirà en diferents elements de la pàgina, però estarà repetit en diferents elements. Per tant, si en plan selector d'identificador, no m'ho servirà en aquest cas, ja que l'identificador és únic i hauríem de repetir el codi CSS per cadascun dels identificadors. Per això s'utilitza les classes. Per posar una classe a un element HTML s'utilitza l'atribut class. Li posam class igual i el valor que nosaltres decidim i després amb CSS podem seleccionar aquelles classes amb un punt davant. Aquest seria, si li posam en els elements una classe que sigui center, tots els elements HTML que tinguin definida la class center estaran alineats en el centre i seran de color vermell. Un altre de tipus de selector és el selector universal. Això serveix per seleccionar absolutament totes les etiquetes del nostre codi HTML. D'aquesta manera podríem dir que absolutament tota la nostra pàgina, ja siguin encapçalaments, paràgrafs, enllaços, qualsevol element HTML de la nostra pàgina web, tindrà l'estil que nosaltres definim aquí de dins. I això seria tot del que volem veure de selectors. Anem a veure tot això que acabem de dir amb un exemple. Molt bé, anem a començar aquest exemple amb aquest codi HTML. He posat un document HTML que té diferents encapçalats, H1 i H2, i quatre paràgrafs, 1, 2, 3 i 4 paràgrafs, d'acord? Anem a repassar els selectors que he comentat abans. Havíem dit que, per exemple, podem canviar l'estil d'una etiqueta en concret. Per exemple, podríem canviar l'estil de l'etiqueta P, dels paràgrafs. Podríem dir, per exemple, que els paràgrafs, tots els paràgrafs, estiguin alineats enmig. Text align. Per posar CSS, el primer que hem de fer és posar-ho dins una etiqueta style. Hi ha diferents maneres de posar estil CSS, que ho veurem en el següent vídeo, però ara pel moment ho farem d'aquesta manera. Dins el bloc de la capçalera d'HTML se pot afegir una etiqueta style i aquí de dins tot el que vagi dins les etiquetes style és codi CSS. Molt bé, idò, ara, el que estava dient, podríem posar que els paràgrafs, totes les P's, estiguin alineats enmig,
text align, center. I com podeu veure, s'han canviat. Tots els paràgrafs ara estan alineats en el mig. I una altra possibilitat podria ser que en els H1, per exemple, li canviem el color. Tenguin un altre color. Color blue, per exemple. I ara, com podeu veure, els encapçalats, que són H1, s'han canviat de color blau. I els H2, per exemple, es poden posar de color vermell, per exemple. Color red. Molt bé. I de com podeu veure, els H1 s'han canviat de color blau i els H2 ara són de color vermell. Aquí podem veure els selectors per nom d'etiqueta. Anem amb més selectors. Una altra opció de selectors és que a lo millor a mi m'interessaria que no tots els paràgrafs estiguin alineats en el centre, sinó que només estigui alineat en el centre un en concret. Per exemple, el segon paràgraf. Llavors, no vull que tots els paràgrafs estiguin alineats en el centre, sinó només el segon paràgraf. Per fer això, si només és un l'element que volem canviar, la manera més adequada de fer-ho és amb l'identificador. Li podem afegir un atribut identificador en el segon paràgraf. Li podríem posar un identificador que sigui paràgraf número 2. Val? Llavors, aquí, en comptes de seleccionar tots els paràgrafs, només seleccionaríem el que té l'identificador paràgraf 2. I ara, com podeu veure, el paràgraf 2, veus? HTML se referencia amb un ID igual paràgraf 2. I amb el CSS, per identificar que això és un identificador, s'utilitza el hashtag. Molt bé. I ara, com podeu veure, només aquest paràgraf s'ha alineat en el centre. Un altre... A lo millor ens podria interessar que més d'un paràgraf estigués alineat en el centre. Si és més d'un, no només un, la manera més adequada de fer-ho és amb l'atribut class, l'atribut de classe, no amb l'identificador, ja que l'identificador només pot tenir, és únic, és a dir, no puc posar el mateix identificador a dos paràgrafs. Però si el que vull és que dos paràgrafs tinguin el mateix identificador, el que vull en realitat és que siguin de la mateixa classe. Llavors, utilitzaria l'atribut class, li podria posar un nom més característic de classe, com podria ser centrat. Val? Jo vull que aquest paràgraf sigui de classe centrat. I el tercer paràgraf també. Vull que sigui de classe centrat. Llavors, per canviar l'estil de les classes centrat, en el CSS s'escriu de la següent manera. Per dir que el que vaig a definir ara és un selector de classe, el primer que posam és un punt. I després li posam el nom de la classe, centrat. Val? Així, vos fixeu que m'ha canviat l'estil centrat del segon i del tercer paràgraf. I a lo millor també podríem veure que un dels encapçalaments estigui centrat. Per exemple, aquest encapçalament 2 i aquest 1, per exemple, no? I doncs jo li podria posar que aquest tingués la classe centrat, veus? I s'ha canviat a centrat, i aquest H1 també vull que estigui centrat. I com podeu veure, tots els elements que tenen la classe centrat s'han centrat en el mig. L'altre selector que he comentat és el selector universal. Jo podria dir, per exemple, que absolutament tot el document estigui centrat. Llavors, podria definir, o a lo millor li podria dir una altra cosa, podríem fer una altra cosa. El selector universal es necessitaria. I doncs jo li podria dir que absolutament tots els elements de la pàgina tinguin un color de fons, i doncs li podria posar un background color, per exemple, de color aguamarina, per exemple. Val? Així, el que fa és que tots els elements de la pàgina tenen això. Val? I això seria tot per aquest vídeo. Moltes gràcies.